Poques cases tenen el privilegi de gaudir d'un entorn com aquest. Doncs bé, ara visitarem aquesta casa no només per fora, sinó també per dins. I ho farem amb l'arquitecte que l'ha pensada, que és el Marc Sabater. Bona tarda, Marc. Hola, Àlex. Un entorn realment esplèndid. No sé si fas moltes cases en llocs així, però... No tinc aquesta sort. Però realment és un privilegi. La casa en si està construïda per aquest entorn. Vull dir, està orientada justament al que no veieu, que és la vall de Camprodon. Bé, doncs suposo que des de dins també la podrem veure i en tot cas anem a veure aquesta casa que has pensat i dissenyat. Anem-hi. Som-hi! Això en realitat és la façana principal, no? Aquesta és la façana que en rep, però no és la façana principal. Ara ho has dit tu millor, es nota que tu ets l'arquitecte i jo no, Perquè, clar, ens sorprèn que això és l'entrada, però pràcticament no es veu l'entrada. No es veu. Això és la façana posterior de la casa i realment té molt poques obertures, justament perquè ens interessava que tant les vistes com la il·luminació es fes per l'altra façana. I aquí realment la porta queda tan dissimulada que ni es veu. Perquè hi ha el pom, que si no, no ho sabríem, Exacte. Curiós. Sí. Era intenció fer una casa molt senzilla, amb els menys elements possibles, i això forma part d'aquesta idea. Molt bé. Bé, doncs entrem per aquesta porta no porta. Fem màgia i... I s'obre la porta. S'obre la porta. Endavant, Àlex. D'entrada aquí veiem que l'opció de quanta fusta veiem és de molta fusta, no? Molta fusta. Sí. Aquesta casa es va concebre com una cabana. Era desig exprés del propietari de fer-se una cabana. Llavors volíem abocar molt la sensació aquesta de viure en una casa de fusta. És per això que tant com per fora com per dins, com hem vist, està tota revestida de fusta. De tota manera, és una casa, no és especialment gran, diguem, no? No és una casa... És aquesta idea de senzilla cabana, no? Exacte. Muntanya... És una casa molt recollida que té una estructura molt senzilla. Aquest és l'espai principal, que veieu que és un quadrat on simplement hi ha aquest element, que és la llar de foc, que és l'element central, i que alhora una mica ens distribueix l'espai de la cuina que tenim aquí darrere i l'espai d'estar. Doncs com veieu, aquest element, el propietari va tenir la sensibilitat de continuar treballant amb materials de proximitat i en aquest cas és ceràmica de la Bisbal, una ceràmica vidriada de la Bisbal, que és un element visualment molt potent i que encaixa perfectament en l'espai de la sala. I veig també que entrem com per un passadís que fa com una mena de bloc central, no? Com funciona això? Exacte. La casa és completament rectangular i simplement hi ha aquest element central d'instal·lacions que està format per la cuina, la sala de màquines i 2 lavabos, que està al mig de l'espai i configura les 3 estances de la casa, que són aquesta que hem visitat, que és la sala d'estar, menjador-cuina, i 2 habitacions. Que són una a cada banda del quadrat, no? Exacte. Aquí tenim les màquines, no? Sí. El safareig, i després hi ha... Aquí hi ha una habitació que en diríem d'aquestes tipus suite que té el lavabo a dins. És l'habitació principal. Ens han donat permís, Que consti que ens han donat permís. El bany, no? Exacte. Clar, aquesta és l'habitació principal, diguem, que és la que et lleves aquí pel matí i tens unes vistes meravelloses. Exacte, ho has detectat bé, Àlex. Això ho he vist de seguida, Soc espavilat amb aquestes coses. L'habitació principal està encarada justament a la Serra Cavallera, que és la serra que tenim aquí més a la vista, i des del llit estant pots veure la muntanya. Això és és molt fantàstic. agraïda. Sí, ara ens entra un sol de tarda preciós. Però també hi ha obertures orientades a sud per tenir sol de migdia. Que seria la part aquella, no? On estàvem del menjador, no? Ara som a la tarda i ens entra tot el sol de tarda, però al migdia també hi ha aquesta obertura que no es va fer per les visuals perquè està encarada una mica als veïns, sinó perquè entrés el sol directe de migdia i tenir una mica de port de calor a la casa, que aquí a la zona de muntanya sempre convé. Clar. I després tenim l'altra banda, no? És com l'altra ala de la casa, allà que hi tenim. Que és simètrica, diguem, i aquí hi ha una habitació semblant a la principal, però seria l'habitació dels convidats. La casa està feta a mida dels propietaris, que són una parella, i ells volien tenir una habitació, sobretot, que fos la més afavorida de cara a vistes i assolellament,
però també volien una habitació de convidats i és aquesta, que és exactament igual que l'altra, però dona darrere. Que amb el que hem vist fins ara de la casa i les vistes, etc, no és la típica habitació de convidats on no hi ve mai ningú, jo crec, eh? Jo crec que aquí vindrà gent a dormir més d'una vegada. I també seguim amb la idea de la fusta, etc, i amb aquests tensors, no? Sí, exacte. L'estructura de la casa és molt senzilla, és el que dèiem, és un quadrat, però les llums són una mica grans i per evitar que les dues vessants de la teulada s'obrissin i no haver de tenir moltes parets estructurals pel mig, s'han posat aquests tensors que realment queden molt dissimulats en l'estructura de la casa. Que ajuden a mantenir això, no? L'estructura aquesta de les dues aigües bé, sense necessitat de posar parets. Sense tenir gaires entrebancs estructurals al mig de la casa i ens permeten tenir tota la nau de la casa al màxim de diàfana possible. I llavors també el repte estructural, que això ho vam parlar molt en Fustec, de com aconseguir la nau sense haver de posar pilars intermitjos, i ens va portar justament a la solució aquesta de posar aquests tirants que ens aguantessin la teulada. I llavors, clar, això és una feina a tres entre la Fustec, el calculista de l'estructura i nosaltres com a arquitectes, de trobar l'equilibri i que tothom quedi content. I jo crec que la solució ha quedat prou bé. Sí, perquè al final tens molt aquest espai, aquesta sensació que dèiem al principi d'aquesta cabana, no? Exacte. Que volia el propietari. Sí, és com una cabana de bosc, però una mica més gran, que ens hi permet viure amb molt confort. I sobretot, un cop més, amb aquesta sortida, no? Aquí tenim la sortida a la façana, ara sí, principal, no? Això que és una meravella, sortir aquí amb aquest semiporxo. Per cert, és curiós que no és un porxo sencer, no? És només una visera. Sí, és una visera, era una miqueta també la intenció del propietari de fer una estructura molt simple, que no hi haguessin gaires annexes ni elements afegits. Llavors això condicionava molt a mantenir estrictament l'estructura de les dues vessants, els porxos simètrics a davant i a darrere, etc. És que el protagonisme real és són aquest. les vistes, exacte. Quina meravella, tu. No sé si això afecta molt a com es pensa una casa així tan senzilla, el fet de dir on està i en quin entorn i com és, no? Sí, perquè al final, normalment quan fas una casa ja tens molts condicionants de la distribució, les necessitats del propietari, però aquí també t'has de pensar molt on poses les finestres. S'ha tingut en compte les vistes, les muntanyes, fins i tot la vegetació, que els arbres no tapin les vistes, i això ha condicionat molt la posició de totes les finestres que tenim en aquesta façana. Bé, doncs, Marc, moltes gràcies. Començàvem aquí, en aquest entorn fantàstic, acabem aquí, aquesta visita guiada. Molt agraïts i enhorabona per la feina. Moltes gràcies.